l'habitatge és un dels pilars fonamentals per a l'Ajuntament de Sallent. En aquesta legislatura, el consistori ha destinat recursos i esforços amb aquest objectiu i també ha estat el desencadenant que ha empès a l'equip de govern a posar en marxa, per primera vegada, una oficina de rehabilitació i habitatge. Tal com es va anunciar al setembre de 2022, a Sallent se li va assignar un import d'1,9 milions d'euros per a la rehabilitació d'habitatges i reurbanització de l'espai públic, una ajuda que prové del Fons Europeus Next Generation. Per fer front a la demanda d'aquestes subvencions, el consistori va decidir habilitar una oficina per assessorar els sallentins i a les sallentines sobre quines subvencions poden demanar per rehabilitar els seus edificis en matèria d'eficiència energètica. Des de l'Ajuntament hem llançat polítiques d'habitatge com a creació de pisos socials, com promoure una cooperativa per tal de poder finançar un projecte que actualment l'Ajuntament no en té diners d'habitatge, que ara mateix està en stand-by aquest projecte, i també aconseguir els fons Next Generation per tal de poder invertir, que aquí és on ens hem de centrar més per poder atraure, i és la feina que s'està fent ara, per poder atraure la gent de Sallent per tal de que puguin invertir i que puguin millorar els seus habitatges en eficiència energètica, per tant, posar-nos al mateix nivell que Europa, diguem, i que invertim en sostenibilitat i a la vegada doncs, que fem que els nostres habitatges de la zona antiga, del barri més central de Sallent, doncs, tinguin una fonts de finançament per tal de que s'arreglin i per tant de que puguin evidentment ser energèticament més sostenibles i per altra banda doncs, que puguin ser útils perquè surtin a lloguer o a la venda i que la gent pugui viure al centre del nostre poble. L'oficina, ubicada a l'edifici El Salt, obre de dilluns a divendres. Cal, però, demanar cita prèvia. En els seus primers mesos en funcionament, ha tingut molt bona rebuda. Jo crec que era una necessitat i ara, en el context que ens estem movent, estem veient que, a més, és un èxit, perquè estem veient una afluència, no diré massiva, però sí constant. En funció de què? En funció de que la gent està interessada amb aquesta subvenció, està interessada en millorar energèticament la seva eficiència dintre de l'habitatge, i això és una millora per tots. Hi ha pel municipi i, evidentment, important a nivell individual, perquè quan més eficients siguem, menys gastarem, que és també una de les coses i objectius que anem a buscar. Hi ha un interès i que, per tant, la subvenció era necessari demanar-la. Cal dir que en poblacions semblants amb el nostre nombre d'habitants són molt poques les poblacions que ho han obtingut. Per tant, ens n'alegrem d'aquest fet també. El perfil el podríem acotar i podríem dir que seria aproximadament d'entre els 30 cap endavant d'anys. Per tant, també estem englobant un tipus de persones que són persones grans que no estan acostumades a la tecnologia. I de fet, una de les coses per la subvenció s'ha de tramitar de manera online. Per tant, aquí tenen una persona on poden demanar dubtes i on pot facilitar tot tipus de document, entre d'altres. Concretament, als sallentins i les sallentines se'ls ofereix 4 tipus de subvencions. En aquests moments n'hi ha 3 d'actives que finalitzen el 31 de desembre i que fan referència a ajudes per a actuacions de rehabilitació a nivell d'edifici i que inclouria mesures d'estalvi energètic en elements comuns. Un segon paquet està destinat a millorar l'eficiència energètica a nivell d'habitatges i que inclourien, entre altres accions, la modificació de tancaments o el canvi de finestres. Hi ha un tercer paquet destinat a les comunitats de propietaris que vulguin elaborar el llibre d'edifici existent per a la rehabilitació. De cara a l'any vinent, sortirà un nou ajut destinat a actuacions d'estalvi energètic en habitatges situats en unes determinades zones del municipi. Aquesta subvenció ens ha costat molt d'aconseguir-la i ha estat molt treballada. I no està destinada només al barri antic, que també, sinó està destinada a les cases que podríem fixar una data al voltant de 1980, cap enrere, doncs, que necessiten ser, són les que més necessiten ser rehabilitades. Sobretot al nucli antic, Rampinya, Carretera, Fossimanya i també Cabrianes. Però seria sobretot al nucli antic. Es va decidir perquè convé més produir una eficiència energètica en aquest tipus d'habitatge. En el cas d'aquest programa 1, que obrirà convocatòria a principis d'any, l'import subvencionat variarà en funció del cas. Aquesta subvenció se'n pot aprofitar tothom.
però si, a més, som família vulnerable, la quantitat de diners augmenta, la quantitat de diners que pots tenir i pots tenir accés, no? No està limitada, però quants menys recursos tinguem, més alta pot ser la subvenció. Si a més hi sumem, que l'Ajuntament també hi aporta, és això, és tot un anar sumant. Pensem que hem de millorar el nostre habitatge i és el nostre habitatge. Per tant, amb l'aportació que hi puguem fer nosaltres, amb l'aportació que hi pot fer l'administració i l'aportació que hi pot fer aquesta subvenció, el que hem d'aconseguir és la millora energètica per tal de millorar econòmicament la nostra despesa. També se'n podran beneficiar determinats negocis. Les subvencions no només venen afectades pel que és l'habitatge, sinó que també hi pot entrar el que és l'immoble en general. I per tant també hi entrarien els baixos encara que no fos habitatge. I quan diem els baixos, doncs també ens referim als comerços. Vull dir que és una subvenció molt global i el que jo des d'aquí faria una crida que realment visitin la nostra oficina d'habitatge per tal d'assabentar-se de què és el que poden fer, que segur que poden fer molt més del que realment ens pensem o del que podem dir només de canviar una teulada o canviar només una façana. Per tal de donar a conèixer aquest nou ajut, l'Ajuntament ha engegat una campanya de difusió. Per tant, hem fet una difusió porta a porta, amb unes quartilles ja anunciant doncs, aquesta subvenció i l'oficina de l'habitatge. Properament el que farem és xerrades amb les diferents associacions de veïns per tal d'explicar no només les problemàtiques de les diferents, dels diferents entorns de la via pública, sinó també anunciant doncs, aquesta possibilitat d'accés a la rehabilitació i, per tant, a la subvenció. Estarà publicat en xarxes. El màxim de difusió possible que puguem fer és la que estem fent i crec que arribarem a tot arreu. La promoció de l'eficiència energètica a nivell individual no és l'única cosa que vol fer l'Ajuntament de Sallent. El que ha sigut una política claríssima del nostre equip de govern, a part del tema d'habitatge, és una aposta clara per la sostenibilitat. Amb aquestes subvencions en habitatge aconseguim millores en els habitatges i millora en eficiència energètica dels domicilis, no? Però també hem aconseguit subvencions en línia a fer un canvi de lluminària LED a tot el municipi, cosa que suposa una major eficiència energètica i a la vegada un estalvi econòmic, perquè són uns increments de costos que està patint tothom, que també pateix actualment l'Ajuntament, no? I per altra banda també inversions en aconseguir posar a plaques solars, a una caldera de biomassa en un equipament municipal, plaques solars a l'escola Torres Amat, per tal de poder ser cada cop menys dependents energèticament i de ser més sostenibles, no? I això ha sigut una passa gran que hem fet durant aquesta legislatura.